El trinquet d'Alzira s'ha inaugurat avui de forma oficial com a punt de vacunació de terceres dosis. Per així està passant veïns i veïnes de tota la comarca per a inocular-se de la vacuna contra el coronavirus. La inauguració ha sigut a càrrec de la gerent del Departament de Salut de la Ribera, que ens ha ficat al dia de tot el que passa al seu departament. Este nou punt de vacunació del trinquet municipal d'Alzira s'obre amb l'objectiu d'agilitzar l'administració de les terceres dosis a la població del nostre Departament de Salut. Per això, aquest punt estarà obert durant les pròximes 4 setmanes, fins al 28 de febrer. Es tracta, en la seva majoria, de persones nascudes entre els anys 1973 i 2003, als quals ja s'ha citat mitjançant un SMS perquè acudisquen a aquests punts en dies i hores determinats. La pressió hospitalària, lògicament, resta a veure la primera onada. Estem controlant la pressió en l'hospital. Tenim una quarta part de pacients que van tindre el pico màxim de la onada important que va ser l'anterior en el nostre cas. Vull dir que la situació dins l'hospital està controlada. Les últimes dades que acaba d'enviar, 46 pacients tenim en planta, 46, i 5 en la UBI. Teníem una incidència de 3.100, prop de 200, l'últim divendres, i ara, en aquest moment, està per baix de 3.000. La data exacta no la podria dir en aquest moment, però no arriba a 3.000. Per tant, i això està reflejant-se també en el que és l'hospital. En l'hospital també estem notant que la gravetat dels pacients és menor, això és per la vacunació, lògicament, la gravetat és menor i n'hi ha molta entrada i eixida. Els pacients entren i però ràpidament es recuperen, ràpidament es donem l'alta. Clar, per a nosaltres era una prioritat atendre les necessitats del Departament de Salut, de l'hospital i dels centres de salut que sabem que estan saturats. Teníem aquest espai que no s'utilitza habitualment, és un espai ampli, en una zona amb bon aparcament i tal, i per a nosaltres era una obligació. Les dosis anteriors ja funcionaren molt bé, la veritat. Ara la diferència és que no has d'esperar el quart d'hora, per això va molt més ràpid. En principi, en 4 o 5 setmanes estarem tots vacunats de la tercera, que és l'important, que la gent vinga, que es vacune i poder acabar ja per fi amb aquesta pandèmia, clar. Un punt de vacunació que estarà obert fins el proper 28 de febrer, on es prevé que s'inoculen terceres dosis a més de 56.000 persones.